Us adreço unes paraules per recordar-vos que el dimecres 20 de novembre a 14:15 a la sala Verdaguer de l'Ateneu Barcelonès rebrem la visita del filòsof i lògic britànic Timothy Williamson. Això és gràcies a una col·laboració del Barcelona Institute of Analytic Philosophy i de la secció de filosofia de l'Ateneu Barcelonès. Però qui és Timothy Williamson? Timothy Williamson és filòsof i lògic i ha impartit docència en algunes de les universitats més prestigioses, Oxford, la Universitat d'Edimburg, el Trinity College de Dublín. A més, ha publicat més d'un 120 articles científics d'àmbits diversos, com serien la lògica, la filosofia del llenguatge, l'epistemologia o la metafísica. La seva producció de llibres tampoc és escassa, i per això citarem alguns. Knowledge and its Limits del 2000, The Philosophy of Philosophy, 2007 amb una reedició el 2020, i Model Logics and Metaphysics del 2013. Ens centrarem en aquest vídeo a explicar la seva concepció del que podríem anomenar la metodologia filosòfica, quines eines té la filosofia per desenvolupar la seva disciplina. En aquest sentit, és molt rellevant tractar de Doing Philosophy, que s'ha reeditat amb el títol de Philosophical Method. En aquest llibret, Williamson explora les semblances i les diferències, entre molts d'altres temes, que tindria la filosofia amb la ciència, considerant que la filosofia té cert parentiu amb les matemàtiques i, per tant, podria ser considerada una ciència, però no pas una ciència natural. Sobre aquest tema també desenvolupa que els experiments en filosofia són un pèl diferents als experiments en ciències. D'aquesta manera tenim en filosofia experiments mentals i també creu que la filosofia podria nodrir-se del que anomenem els models científics, simplificacions de la realitat per fer-la més comprensible. Sobre el tema de més eines de filosofia, Williamson també escriu aquell llibre que tenim traduït al castellà, Yo tengo razón y tú te equivocas, en què 4 personatges, que no són filòsofs professionals, entaulen un diàleg en un vagó de tren, cadascú amb les seves creences i perspectives i biaixos fins i tot, però podria semblar una obra menor, però és una obra molt interessant si ens volem introduir en què vol dir fer filosofia, què vol dir fer filosofia en diàleg. D'aquesta manera, els personatges aborden qüestions molt transcendentals i molt fonamentals de la filosofia a partir d'exemples comuns i de vivències que tots podríem reconèixer. Per tant, recordeu, Williamson, el 20 de novembre, a l'Ateneu Barcelonès, a 14:15, sala Verdaguer, us esperem. Adeu!